La carrera va començar sense incidències a les 7:30 de la vesprada i amb una temperatura que va donar treva als participants. Els 9.100 metres de carrera van ser poca cosa per al guanyador, Miguel Ángel Solís, que va fer un temps de 30 minuts i 48 segons. Instants després varen entrar per la meta Andrés Micó i Juan Vicent Martínez. La prova es va fer més lleugera gràcies als 3 punts d'avituallament, 2 a la cursa i una al final amb beguda i meló d'Alger que va refrescar els participants. Estem contents i desvanits de veure que l'esforç ha portat una compensació, en el sentit de que la crida ha vingut moltíssima gent. Diguem que estem un poquet desbordats, però és una cosa a corregir. Però un dels objectius que era quan vam formar el club de córrer, que era fer un acte massiu, l'acte de les festes de Barxeta, que més gent de fora vinguera, creguem que ho hem aconseguit i esperem millorar en altres ocasions. Estem satisfets, sí. Forma part del circuit amb aquesta carrera, el circuit de la Costera. Crec que és una de les que més participació hi ha hagut, no? Sí, fins ara crec que aquesta és una de les primeres i crec que, sense dubte, que és la que més gent ha participat. I estem contents, també és de veres que no n'hi ha una altra cursa en el que és el voltant de la comarca. Però vamos, creguem que aquest esport va més, la gent disfruta, s'ho passa bé i és la idea, fer de fort i viure la festa de l'atletisme a Cinc Barxeta.
ella solitaria vaca cubana. En veteranza, Homes va quedar primer Alfonso Franco, mentre que en la categoria B el guanyador va ser Antonio Acedo. Pel que fa a les dones, en la categoria de veteranesa, Maria José Giner queda vencedora, mentre que en la B va ser Maria José Soriano. En senior dones, Esther Borràs passa la primera per meta. També participar en categories de babies, prebenjamí, benjamí, aleví, infantil i cadet. Aquella solitària vaca, aquella solitària.